Bon dia, tarda, nit, nens i nenes de tot el país. Us porto un vídeo molt ràpid on us ensenyo les noves adquisicions a la meva col·lecció d'aquest mes d'abril. Tornem a no tenir bola de Drac Super, però per fi tenim un anunci oficial de Planeta que al juliol tornarem a tenir un nou número de la sèrie vermella. Continuem amb Guardians de la Nit, on continua la lluita contra les llunes superiors i surten nous enemics i tornen d'antics també. Número 17 de Guardians de la Nit, que ja queda poc per acabar la sèrie. El número 2 de Mazinger Z, de l'edició col·leccionista, un número on crec que ja trobem una miqueta més l'estil de Gonagai, no? Aquests de robots, sang i també, el que li agrada, nus, que fins i tot ell l'autor fa una broma de les seves històries més antigues. Una miqueta estranyat per la diferència, no sé si és diferència de dibuix, l'antic, el nou, hi ha pàgines molt diferents. És a dir que l'estic gaudint molt. El Mazinger Z, aquest cop el número 2. El número 2 de Mazinger Z, edició col·leccionista. El primer número d'Adolf d'Osamu Tezuka, que Planeta Còmic ens l'ha portat en català, una història, com ja sabeu, basada en el Berlín de 1936. A veure què tal està. El primer de... què són? 6? No sé. Bueno, el número 1 d'Adolf. De Marvel, el número 16 d'Amanecer de X, una sèrie que jo ja havia donat per acabada perquè no la volia continuar, no volia allargar els números, i resulta que és que aquest era l'últim número. Així que, com a mínim, acabarem Amanecer de X. La continuació d'aquesta saga de Krakoa és Espades de X, o X d'Espada, i de la col·lecció d'X d'Espades aniré comprant grapes sueltes per després afegir a la caïda de X, que és al final de l'era Krakoa. El número 16 d'Amanecer de X, com sempre, conté diversos números, encara no m'he llegit, el tinc pendent. També de Marvel, un nou número de Spider-Man, aquest cop acompanyat dels Quatre Fantàstics i la Formiga i la Vispa. Uns llibres que són més enfocats a un públic infantil i juvenil, però la veritat és que són bastant divertits i recomanables de comprar. Aquest és el segon volum, crec que és de 3 o 4, crec que és de 4, Spider-Man Aventura Quàntica. I també, òbviament, he comprat el París 2024 del Mestre Ibáñez, de Mortadelo i Filemón. L'última missió de Mortadelo i Filemón, que és molt maco veure com està fet a llapis, i els últims dibuixos que va fer el Mestre Ibáñez. He fet saltar una miqueta la llagrimeta, però aquí el tenim. Mortadelo i Filemón, París 2024. I aquestes han estat les adquisicions d'aquest mes. Com veieu, no són gaires, són poquetes, perquè el mes que ve me'n vaig de vacances i no faré vídeo i s'ha d'estalviar calarets, que allà on vaig tot és molt car. Gràcies per veure el vídeo, per arribar fins aquí. Doneu-li like si voleu, si no feu coses més importants. De veritat, ja sabeu que no tinc l'esperança de guanyar mai la vida amb això, ni la intenció. Ens veiem al juny. Gràcies a tots, adéu! Hola.